La física quàntica explica la natura a escala microscòpica, però això no ens cau tan lluny com sembla. El seu descobriment va permetre, per exemple, poder crear el làser. Entendre com funcionen les lleis de la física en l'àmbit dels àtoms i les partícules de llum va ser la gran revolució quàntica. Ara som en el que es considera la segona revolució. No només entenem com funciona, sinó que tenim la tecnologia per poder manipular la física a aquesta escala minúscula. Entre moltes altres coses, això permetrà millorar la seguretat dels missatges que enviem a través d'internet, perquè els podrem encriptar millor. Enviarem missatges a través de fotons, les petites partícules de la llum. Això és el que fa la criptografia quàntica, una manera que es considera més segura que els complexos problemes matemàtics que fem servir ara per enviar missatges confidencials. El que nosaltres proposem és seguretat física. L'espia, per llegir la informació, ha de trencar una llei física. O sigui, en el cas anterior era una llei de la compu... No, d'interès sols és una llei, és una creença que un problema és complicat, però no hi ha cap llei matemàtica que ho demostri. Es creu que aquest problema és complicat, per tant, com a l'espia no pot resoldre aquest problema complicat, l'esquema és segur. En el que nosaltres proposem és... Pensem que la física quàntica descriu el món dels àtoms i dels fotons. L'espia, si vol llegir la informació, ha de trencar aquestes lleis de la física. Bueno, jo, com físic, penso que les lleis de la física són les que són i no es trencaran, i per tant entenc que és una aproximació a la criptografia molt satisfactòria. L'Antonio Azín ha estat escollit per una càtedra pionera a escala mundial per trobar noves maneres, i més segures, d'encriptar informació a través de la física quàntica. Una tecnologia, fins ara, molt complicada i molt cara. Els clients d'aquesta tecnologia són clients que tenen secrets molt importants i que estan, no els importa pagar una quantitat de diners important per fer servir aquesta encriptació. Nosaltres, jo pel meu email, no m'importa fer servir les tècniques habituals, també perquè no tinc informació tan confidencial. Ara hi ha poques empreses que venguin generadors de claus a través de física quàntica. Qui sap si gràcies a aquesta investigació en podran sortir més i, sobretot, si es reduiran els costos per fer que aquesta comunicació altament segura arribi a més gent.